Pirateria d'anar per casa. Senyor Bruixot! Senyor Bruixot! Ai, on s'haurà ficat? Ai, ui, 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 ui. Senyor Bruixot! Senyor Bruixot! Tot allò que és té el seu dret i el seu revés. Ui, senyor Bruixot, quin ensurt! Trujillo! Talassa! Veniu ràpid, ja l'he trobat! Sí! Uau! Hola, senyor Bruixot! Per fi l'hem trobat, que bé! Tota la nit buscant, ja era hora. Teníeu pressa per trobar-me? Ha! Les presses no són bones, conselleres. Ja ho deia jo. Pedregós ha sigut el camí que us ha portat fins a mi. Som aquí perquè voldríem saber... Què volíem saber? El tresor, Coco! Això, sí, el tresor. El més valuós és invisible als ulls. Ui? Sí, senyor Bruixot. Això ho sap tothom, però... I el tresor? Fas bé en preguntar, perquè és la curiositat la que porta al saber. Sí, però i el tresor on està? Si el tresor voleu trobar... Sí? Una mica més haureu de caminar. Deixareu la pedrera endarrere per arribar a la vostra primera parada. Un camí ple de pedres us portarà al pou de les falses esperances. Tireu-hi al fons una moneda de plata i el reflex s'hi dibuixarà la porta que us durà al vostre segon destí. El bosc de les 1000 veus. En aquest bosc, els arbres li expliquen al vent antigues històries de titans. Us podeu prendre el temps d'escoltar-les, però no us ho aconsello, perquè en el que sembla que transcorren pocs minuts poden ser, en realitat, centenars i centenars d'anys. Si aconseguiu sortir-ne, trobareu el vostre tercer destí. El llegendari laberint dels cactus gegants. Estigueu molt atents i camineu amb els ulls ben oberts per no perdre-us. Però, sobretot, aneu alerta, perquè si teniu la mala sort de clavar-vos alguna de les seves espines, sens dubte, us en recordareu tota la vida. Quan hagueu deixat el laberint dels cactus gegants, prosseguiu el camí cap on el sol s'amaga i ja sereu prop del destí final. Només 100
3 passes us faltaran per contemplar. A la llum del capvespre, al castell d'allà aniràs i no en tornaràs. Al seu interior trobareu el tresor que tant anheleu. Ostres, quin munt de coses. Sí, i no... Potser no ens podria vostè fer, no ho sé, un mapa... Sí, potser un mapa... Sí, sí. Adéu! Un... mapa... Doncs crec que l'haurem de fer nosaltres. A mi ja se m'ha oblidat la meitat del que ha dit. Sí, i a mi també. I a mi... Potser els nostres amics i amigues. Que ens podríeu ajudar a fer un mapa del tresor amb les indicacions que ha donat el senyor Bruixot? Sí, i si no sabeu com fer-ho, segur que la capitana Tramuntana us pot ajudar. Oi que sí? Sí, podeu compartir el mapa amb ella. La Tramuntana és de fiar. Clar que sí, Coco. Serà el nostre secret. Adeu! Adéu! Adeu! Adéu! Adéu!